Bon dia! Com haureu vist, aquests dies de Barcelona ha fet molt fred. A més, tothom està constipat. Esperem que el sol no tingui molt a sortir. Avui, dilluns, el cel estarà ennuvolat i dimarts plourà tot el dia, però dimecres sortirà el sol. Dijous, divendres i el cap de setmana estarà ennuvolat. La temperatura màxima serà de 16 graus i la mínima de 6 graus. Recordeu que ja s'ha acabat el primer mes de 2025. Ja estem al febrer. Adeu! Bon dia! Sabeu que el dia 29 de gener se celebra el Dia Mundial del Trencaclosques? Sabeu què és? Doncs és més conegut com un puzzle. El trencaclosques es va crear per primera vegada a Londres per un home anomenat John Spilsbury l'any 1766. John Spilsbury va agafar un mapa mundi i el va dividir en diferents parts per poder veure tots els països. Això ho va fer perquè els nens i nenes poguessin aprendre geografia d'una manera divertida. A partir de l'any 1820 va ser quan els trencaclosques van crear-se de totes les dimensions i per a totes les edats. Per acabar, els trencaclosques tenen molts beneficis. Us en explicaré. 1. Sabeu que els trencaclosques ensenya a tenir paciència? I a tu, t'agraden trencaclosques difícils? L'ànec pequinès és un dels plats més emblemàtics de la cuina xinesa, conegut per la seva pell cruixent i la seva carn tendra i supulosa. Aquest plat té una història de més de 5.500 anys. L'ànec pequinès es serveix tradicionalment en 3 parts. Primer, la pell cruixent és menjat amb sucre o salsa de prunes. Després, la carn es serveix amb glebs fines, cepa tendra i salsa de fesols dolça. Finalment, les restes de l'ànec es poden utilitzar per fer una sopa deliciosa. A la Xina, l'ànec pequinès no és només un plat, sinó també un símbol de la cultura i la història del país. Sovint es serveix en ocasions especials i és un plat que representa hospitalitat i luxe. Avui us presentarem les 11 pel·lícules més rendibles de tots els temps. Les classificarem segons l'actuació de taquilla a sales de cinema internacionals. Quina creieu vosaltres que ha estat la pel·li més vista del món? Pista: aquest film es protagonitzen uns homes i dones blaus enormes que viuen a Pandora. Sabeu de quina pel·lícula us parlo? Efectivament, d'Avatar. La segona que ha recordat més diners és la saga Marvel i es diu Avengers Endgame. Després la segueix Avatar 2, El sentit de l'aigua. La quarta, cinquena i sisena són Titanic, Star Wars, El despertar de la força i una altra de Marvel, Avengers Guerra Infinita. Per acabar la llista tenim Spider-Man sense camí a casa, també de Marvel, Parc Juràssic, El rei lleó i la primera de Marvel de nou que va ser Avengers. I afegim el número 11 perquè us agrada molt. Es tracta de Fast and Furious 7, dedicada a Paul Walker, que malauradament es va morir abans d'acabar-la.
Per rodar les últimes escenes van haver de recórrer al seu germà, que s'assembla força a l'actor.